Sí. Gràcies sobretot als pares, com ha dit en Teti, perquè bueno, s'ho curren, però s'ho curren des de fa dies. Uns nervis que ja ho sabem. Sincerament, sense ells, amb en Teti davant, que aquest pla ha tingut de nervis, res de tot això s'hagués fet. Felicitats i fins l'any que ve. Bé, dit aquestes paraules, comencem.
com la copa. No, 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 no.